presentació. Moltíssimes gràcies, bon dia, moltes gràcies per vindre'm un diumenge de Rams, que també és d'agrair que hagueu fet l'esforç de vindre cap aquí. Jo soc la Lourdes Vidal, jo soc mig arabista, mig traductora, mig analista de relacions internacionals, una mica de tot, i per sobre de tot això em considero amiga de la Mireia, no? Des de fa molts anys, des que vam coincidir juntes a l'Institut Europeu de la Mediterrània, i des de llavors, diguem, jo crec que hi ha hagut una connexió, hi ha hagut un fil conductor que ens ha anat mantenint d'alguna manera presents l'un amb l'altre. La Mireia, jo crec que totes la coneixeu més que, segurament fins i tot més que no pas jo, no? Però la Mireia sobretot és una persona de cultura i de cultures, no? Una persona que fa gestió cultural, dinamitza el panorama cultural i artístic d'aquesta ciutat i de la Mediterrània en general, no? És una persona que jo crec que encarna encara aquell esperit mediterrani que cada cop, ho parlàvem amb la Mireia, no? Que cada cop es va perdent més, i crec que en aquest llibre ha abocat la seva experiència, ha abocat les seves reflexions, ha abocat la seva visió del món, però també ha abocat moltíssima honestedat. Ai, és veritat, perdoneu, m'he oblidat aquí, disculpeu. Com que tinc una veu forta, doncs això jo crec que el que més caracteritza aquest llibre jo crec que és la honestedat. És un llibre molt franc, molt sincer, molt net d'artificis, i crec que això és una de les grans virtuts. A mi, en realitat era una mica un risc quan jo vaig llegir aquest llibre, perquè m'hagués pogut grinyolar en molts aspectes i hagués pogut veure l'artifici, i la gran virtut d'aquest llibre és que no hi ha artificis, no hi ha trampes literàries per fer-ho més o menys bonic, hi ha un llenguatge molt autèntic, molt arrelat, hi ha una mirada molt neta, molt fresca i alhora molt honesta, i jo crec que això és una de les coses que més m'ha arribat del llibre, aquesta honestedat, i després, evidentment, el fet de que hi ha aquesta construcció de la identitat, aquesta reflexió sobre la identitat i sobre un mateix, alhora aquesta reflexió sobre el món, sobre la manera de viure i com vivim la vida, en diferents llocs del món, com transitem entre un lloc i un altre, en espais de vida, en espais territorials, però també en espais de desenvolupament intel·lectual, personal. Jo crec que el llibre té la virtut de no maquillar les coses, ensenyar-les tant com són, amb la seva glòria i amb la seva cruesa, però sense fer floritures, ni per lo bo ni per lo dolent, sense exagerar ni fer floritures ni artificis, I a més jo crec que la Mireia té una virtut en aquest llibre que és molt difícil, un equilibri molt difícil de trobar, que és abordar tant allò que pot arribar fàcilment, que el lector pot entendre fàcilment, com aquelles coses més complicades d'abordar i que la Mireia no deixa de banda, aborda, i ho fa amb un equilibri molt precís, jo crec que amb un equilibri molt difícil d'aconseguir, que és amb un esperit crític i amb un respecte, amb un profund respecte i amb un profund amor, i llavors jo crec que això li permet tenir un equilibri, ser una veu crítica, ser una veu comprensiva, ser una veu tolerant, ser una veu coherent, d'alguna manera, trobar aquesta coherència entre la passió el que t'atreu de l'altre, la passió que et porta a intentar conèixer l'altre, i alhora les coses que no t'encaixen, que no et grinyolen o que no et fan sentir completament a gust. Jo crec que aquest equilibri, a vegades tendim a tindre visions quan parlem d'altres països, sobretot a la riba sud de la Mediterrània, tenim una tendència a o bé plantejar-ho tot en molt positiu o bé en tot negatiu, en blancs i negres. I el llibre de la Mireia està ple de colors, no només grisos, sinó colors, molts colors, i colors coses que tenen la seva part més fosca i la seva part més lluminosa, fins i tot en aquesta dicotomia de com entendre la vida. Jo crec que és Mireia, felicitats, és un llibre fantàstic, és un llibre que a més es llegeix super de pressa, vull dir,
s'engoleix en una tarda i quan comences agafes no pots parar, té un ritme, no? Els capítols, els temes que va tractant que es fa molt fàcil de llegir, un llenguatge que arriba que sense ser simplista no és barroc i jo ho agraeixo molt, no és artificiós, és molt natural, flueix d'una manera molt natural i jo crec que a més quan vaig veure el títol vaig pensar, és a dir, per qualsevol persona que hagi passat pel món àrab, sense sucre té moltíssim sentit, no? Perquè tots hem vist aquells tés carregats de sucre, no? Aquells dolços tan extremadament dolços, no? I per tant, no? Aquest sense sucre és l'element diferencial, no? que configura una mica no? aquesta distància entre la riba nord i sud de la Mediterrània. Jo, per començar, Mireia, una de les coses que et volia demanar que ens expliquessis, no? i que d'alguna manera sobten, cadascú suposo que el lector es fa les seves reflexions del per què, no? És el llenguatge narratiu, és a dir, és aquesta segona persona que tu fas servir a l'hora d'explicar, que a vegades canvia l'epíleg, que és una primera persona, és a dir, a més al principi també parles d'aquest joc de miralls, no? On tu et trobes no? En diferents llocs no? Dintre del mirall. Per què aquest recurs? Et parles a tu mateixa, amb a qui li parla el narrador, no? Amb a qui li explica quan parla amb aquest tu, no? Amb aquesta segona persona. Jo crec que això és una cosa que és curiosa i és poderosa alhora, no? Aquest efecte narratiu. En primer lloc, gràcies, Lourdes. No sé què, jo crec que no cal que digui gran cosa, perquè tu, penso que has entrat totalment en l'univers i en els matisos d'aquest llibre, probablement també per la teva trajectòria, perquè tu també has estat una dona sense sucre, no? Amb una mirada potser sense sucre en algun lloc. No, tu no? Jo sí que sucre. Val. És a dir, jo m'hi trobo molt bé allà, en aquest ambient d'hipersucrat, però entenc perfectament el sense sucre, perquè fins i tot jo allà diria una mica menys no faria res. Allò que sigui el vaset del te sigui 3/4 parts de sucre i 1/4 part d'aigua, no. És a dir, pot ser la inversa. Bueno, jo amb molt poc ja és massa. Bueno, gràcies per voler venir, perquè ets una dona trafegada amb moltes coses, amb una vida professional molt rica i en poc temps. Per tant, moltíssimes gràcies. Gràcies també al públic i gràcies a l'AIE i al CCCB per voler donar-nos aquest racó avui, que agraeixo moltíssim i que està en una casa, la casa gran de la cultura, no? Impressiona i és un honor i moltíssimes gràcies. La segona persona, sí. La segona persona forma part... per mi és que no podria ser una altra, no? Jo quan vaig començar a escriure això ho vaig fer en primera persona perquè tenia una llista d'anècdotes, de coses que havien passat, curioses podríem dir, i la idea era fer un còmic amb això. I llavors jo no sé dibuixar, havia de trobar una il·lustradora i aquest primer projecte va ser farem un còmic. Llavors vaig anar a Angolem a buscar al Festival de la BD d'Angolem, a buscar il·lustradora, em vaig parlar amb 4 o 5, la cosa no va acabar de quallar, i llavors vaig veure que voler fer un còmic quan jo no puc dibuixar era com donar el meu bebè que el cuidi algú altre, no? I que no tenia sentit, és molta feina, molt de treball i tampoc no tenia el pressupost per pagar-ho. Aleshores va ser una altra, a partir de les converses amb la primera editora amb la que vaig parlar, que és tot un viatge, no? Fins que no t'edita aquell editor amb el que tu et sents còmode, i la primera editora volia una novel·la, era impossible per mi fer una novel·la amb aquest material, impossible, no en sé, o en tot cas amb aquest material impossible. I aleshores va sorgir, se li va anar donant forma, i a poc, gràcies a l'ajut a la que va acabar sent la meva editora, vam anar cap a aquest camí que en un primer moment, si nosaltres ens poguéssim parlar d'anècdotes, no? Pensaríem que és un llibre divertit. Sí, jo penso que sí, però vull dir que no és un catàleg d'anècdotes. Podríem pensar-ho, depèn de com enfoquéssim, no? La xerrada. I vam buscar-li aquesta altra dimensió, que és més, podríem dir, allò que li diuen entre cometes, que sona molt gros, no? La veritat del text és
el meu lloc aquí, no? La meva mirada aquí i les contradiccions que tinc jo mateixa des d'aquell lloc, no? Aleshores, aquest tu per mi respon al lloc des d'on es parla, no? I aquell lloc des d'on es parla és un lloc d'estranyament quotidià. M'ha agradat molt perquè penso que és ben bé això, és aquest estranyament quotidià que et porta a un qüestionament i a un estranyament molt més gran, no? Cultural o personal, no? I aleshores ràpidament jo em vaig sentir incòmode amb la primera persona perquè ho veia molt memorístic, molt autobiogràfic, no em sentia a gust, ho veia com massa nu, no em sentia a gust amb la primera, i la tercera era massa ficcionada, aleshores era la segona, i per mi adoptar la segona va ser per mi va ser una troballa. Vaig dir, he trobat com vull parlar, i sí, aquest tu sóc jo, evidentment, i és aquell altre que puc ser també en altres moments, vull dir, és aquesta prèvia que he escrit, no? Quina és, en aquest joc de miralls, quina és la veritable, no? Quina és la que va primer, la que està parlant ara o la que es veu en situacions d'estranyament, en la que intenta trobar-se, la que s'enyora, la que se sent sola, la que se sent empoderada, quina és, no? Aleshores, sí, aquest tu forma part, per mi, d'aquesta honestedat que jo tinc, perquè penso que sí que la tinc en relació amb el text. És també, és també la sensació que tenia jo de que et permet prendre una mica de distància de tu mateixa, no? I fer-te una anàlisi més crítica, no? Perquè és a dir, el tu és prou proper com per entendre't, però és prou allunyat com per veure't objectivament, no? I et permet canviar, no? Transitar entre aquests diferents jocs del mirall que vas ensenyant, no? La que se sent apassionada, la que se sent avorrida, la que se sent còmoda, la que se sent estranya. Després, l'altra cosa que, diguem, el gran tema del llibre, no? que és com construeixes el teu jo, no? I com construeixes la identitat, no? I és molt interessant veure com moltes vegades tu mateixa et defineixes a partir de la definició de l'altre, no? I això és una cosa que moltes vegades probablement no tenim tan present, no? Que és que per definir-nos a nosaltres mateixes necessitem un altre que ens ajudi a fer-nos diferents, no? És aquesta manera de moltes vegades definir-te a tu, no? En respecte a l'altre. Crec que a mi una de les coses que em van xocar moltíssim, no? Quan jo vaig veure la portada, ai que bonica, quins colors, que maca, sense sucre, aquest títol l'entenc perfectament, i de sobte llegeixo una dona accidental al Marroc i una cosa dintre meu, no? Em cou una mica la panxa, dic, que estrany, i em sembla estrany, que estrany que la Mireia em xocava, no em quadrava que la Mireia es definís com a occidental, no? Evidentment que, clar, formem part d'això, ja últimament més que mai ho sentim molt, no? Ens sentim, ens criden a sentir-nos molt occidentals, no? Però després, és a dir, això jo ho vaig posar una mica entre parèntesis, dic, bueno, això ho deixarem aquí a veure què tal, no? Però m'estranyava molt, no em quadrava el que jo podria esperar, no? D'un llibre que es subtitula Una dona occidental al Marroc, no? Que em remetria més a obres més de fractura, no? Més de diferència, i llavors evidentment la narració, clar, hi ha una cosa que jo almenys la sensació que tinc, i és que la Mireia se defineix com a occidental quan destaca la diferència, i en canvi en la resta de llocs es defineix com a mediterrània. I de fet a dintre del llibre molt poques vegades utilitzes el terme occidental, potser una o dos amb tot el llibre, vull dir, molt poques vegades, i en canvi la identitat, la referència és el Mediterrani, i dintre d'aquest Mediterrani quan separes parles de la riba nord i de la riba sud. Clar, jo això a mi és algo que té molt sentit per a mi, no? Però que tinc la sensació que aquesta identitat mediterrània, que la Mireia a més, clar, jo crec, venint d'una illa, no? Venint de Mallorca, venint d'un esperit, no? D'una essència tan mediterrània, a tu t'és molt fàcil, no? D'exhibir aquesta mediterraneïtat que considero que estem perdent, i que cada cop els nostres joves sobretot se'n van més
cap a aquesta identificació, cap a aquesta definició d'occidental, que crec que és una diferenciació molt més profunda. Com te vas sentir tu quan te van proposar aquest subtítol i com ho has viscut? Clar, no, jo el mateix que tu, o sigui, això va ser una tria de l'editorial de voler posar una dona occidental al Marroc, i jo també pensava, hosti, quina cagada, ja, vull dir, pensava, no, és que no, sembla que sigui un viatge al país del no sé què, no? I jo la dona occidental, i això a mi m'incomodava molt, però bueno, els editors que són molt pràctics van dir, a veure, Mireia, ha de sortir Marroc i ha de sortir dona, aleshores ho hem d'explicar perquè la gent veurà això, sense sucre no entendrà res, bueno, i jo no tenia alternativa, no vam pensar molt, i el que jo proposava era massa llarg, em costava molt, i bueno, i al final he acabat acceptant que també és això, perquè així com, bueno, com tu molt bé has explicat, no? Així com jo, i això també s'ha de dir, que jo els primers cops que vaig anar al Marroc, jo sempre deia, ai, però si som iguals, si és la mateixa cultura, si fem el mateix i no sé què, no? Però a mesura que vas tenint experiències, van arribar en aquells moments que dius, hòstia, en el que sents una distància, no? I aquesta distància és, per mi, hi ha dos factors que marquen molt aquesta distància. Una és la religió, que en el meu cas no m'ha afectat, o sigui, no hi ha anècdotes aquí relacionades amb la religió, perquè realment jo no he viscut el fet religiós com una cosa que m'hagi, amb la família que estic o així, no m'ha afectat, podríem dir. El que passa que és veritat que socialment està molt present, i això és una de les coses que et poden arribar a xocar molt, no? I que costa molt d'entendre, no? Però això no formaria part d'aquest estranyament, sinó l'individualisme. És aquests moments de tribu, aquests moments d'estar junts sense parar, sense fer res, sense parar, durant un dia i un altre dia i un altre dia. L'únic que fem és estar junts, és menjar junts i tornar a menjar junts i tornar a estar, i no fem res, només estem junts 10 dies menjant i no fem res, és que no hi ha cap altre plan. Aleshores, jo aquí és on em ve aquesta angoixa i dic, a veure, Mireia, clar, jo faria plans, jo me n'aniria, jo aniria a fer alguna cosa, però és aquí on sorgeix, a veure, ara dic això com podria dir alguna altra cosa, però és on tu veus que no és la teva manera de viure, no? On et sents estranya i on et sents molt sola, fins i tot, no? Això és una cosa que jo crec que expresses i transmets molt bé, no? Que en aquesta vida tan comunitària, no? En què sempre estàs acompanyada de gent, sempre estàs envoltada d'una tribu, pots arribar a sentir-te enormement sola, no? Sí. I és aquesta la contradicció i alhora el que t'enfronta una mica a les fractures més grans, no? Perquè és veritat que d'un primer moment tens aquesta fascinació, no? També, i jo crec que aquesta fascinació per la vida comunitària jo crec que es transmet durant tot el llibre, no? Malgrat els moments de soledat, jo crec que hi ha una profunda fascinació i respecte per aquesta vida comunitària. Bueno, i que no ens és aliena, no ens és aliena. Exacte. No ens és aliena, no? Jo el que dic és que aquest dona occidental, en el meu cas, i en el teu, i en el probablement nostre, no? Aquí, no seria el mateix dona occidental d'una dona danesa, no? O d'una dona britànica, no? Seria hi hauria uns matisos molt, molt diferents. Però no puc deixar, vull dir, si he de ser honesta, he d'acceptar-ho també, no? Que jo em posiciono des d'un altre lloc, tornem-hi bé, és que sempre el mateix joc, no? És sempre aquest mateix joc de mirades i aquest joc d'identitats, que no m'agrada dir aquesta paraula tan grossa, però en aquesta, és que no sé si dir, en aquesta roda, en aquesta roda, igual que em puc sentir molt mediterrània i em puc sentir totalment connectada en aquests espais, no? De família, de riure junts, de menjar junts, em puc sentir molt llunyana també, perquè jo em penso com a individu. Clar, jo crec que és també interessant. Jo almenys la sensació que tinc és que quan jo estic a l'altra riba de la Mediterrània, no? A mi el que em connecta més és amb els meus records d'infantesa, que és una cosa que també et passa molt a tu al llibre, que tu et remets molt a la teva infantesa, a Mallorca, no? En una vida probablement més rural, més comunitària, més simple en el sentit de les tradicions, el que marca, les estacions de l'any, no? Una vida més connectada a la natura també, no? O al passar dels dies,
I en canvi penso fins a quin punt aquelles persones que no han tingut, no, aquesta infantesa, clar, ara és molt difícil, fins i tot les criatures en el món rural ja no tenen tampoc aquest sentiment tant de viure el pas dels dies d'aquesta manera, no? Però sí fins a quin punt una persona que ha nascut i que ha crescut en una ciutat té les mateixes referències o els mateixos vincles, és a dir, aquesta identificació d'això més familiar, això més conegut, no més estrany, ho té o no ho té, no? Perquè penso que el fet de vindre d'un món rural... Però jo penso que sí, Lourdes, sí? Jo penso que això és cultural. És la cita aquesta que poso del Josep Maria Esquirol, no? Del plat a taula, no? Del compartir dels espais aquests del plat a taula, que ell ho explica de manera preciosa en aquest pròleg, i jo penso que nosaltres tenim molts més elements compartits que no compartits. Vull dir, és això que fa que nosaltres viatgem en els països àrabs, viatgem al Marroc i ens agradi. Vull dir, penso que tenim molt un imaginari compartit, hi ha un imaginari compartit molt important. No som estranys. No vol dir que no ens puguem sentir estranys de tant en tant, però no som estranys, no ens és una cultura aliena. Jo penso que no, per res. Jo sempre explico l'anècdota de que quan jo vaig tornar de viure de Síria, tenia una companya de la facultat que tornava de viure de Finlàndia. Bueno. I quan vam començar a intercanviar experiències, la que semblava que se n'havia anat a un altre planeta era jo, i va dir, no, perdona, però el que és estrany és el que dius tu, és el posar-te a plorar perquè un dia ha sortit el sol i no l'has vist. No, a mi això no m'ha passat mai. A mi les meves... És a dir, em resulta fàcil connectar, no? Per molt que hi hagi diferències, hi ha moltes coses que em sonen molt familiars, no? Que em remeten a coses que em són molt normals, i en canvi ella venia d'un altre món, no? Jo crec que també és molt interessant quan tu parles, al principi jo crec que poses les coses molt ben posades, no? Quan parles del viatge, no? I de com un viatge et transforma, no? Crec que això d'alguna manera és la clau de volta que et permet explicar com transites entre aquests diferents jos, no? Entre aquestes diferents Mireies que van tenint aquestes experiències. I hi havia una cosa que també em semblava molt interessant i que a mi em va semblar molt familiar, no? Hi ha un moment en què tu dius, bueno, no? És a dir, les coses són diferents en funció de la posició en la que et trobes, no? De dir, la Mireia pot ser una dona molt guerrera aquí, però saber-se situar en un pla més dòcil en el context que es troba al Marroc, no? Sense deixar de ser ella. És a dir, aquesta és la gràcia, no? Hi ha algú que t'acusaria de, ostres, que hipòcrita, aquí ets una tia canyera i allà et tornes submissa. No, és que et situes en contextos diferents i el teu jo transita, cosa que em sembla molt interessant. I això passa en les dues direccions. Per exemple, quan la Mireia explica això al llibre, jo, per exemple, sempre penso que jo, des d'aquí, des d'aquesta posició a Barcelona, respecte a l'islam polític, que és un dels meus temes d'estudi, soc molt més condescendent, podríem dir, del que soc quan jo soc allà. O sigui, quan soc allà, els islamistes em cauen molt pitjor que quan soc aquí. Sí, i llavors allà m'agafen les ganes de posar-me faldilles curtes i fumar davant seu. 3 cigarros seguits, si puc, per fer-los enfadar més. Vull dir que m'agafa un instint provocador que aquí no el tinc. Per què? Perquè, evidentment, els contextos són diferents. Igual com hi ha un moment que hi ha una frase que crec que és magistral, que després, si podem, hi entrem, que és aquesta de, amb el mateix gest, la dona local i la dona estrangera expressen coses totalment diferents. És a dir, la dona local, quan es posa una faldilla curta, és a dir, una senyora marroquina que decideix posar-se una faldilla curta i sortir al carrer, expressa, fa un acte d'expressió molt contundent. En canvi, quan és l'estrangera turista la que es passeja per un mercat tradicional a Assuan o a Casablanca amb una faldilla curta, el que està expressant és bàsicament una ignorància respecte al context, una desídia respecte al context que està coneixent. Per tant, jo crec que això és superinteressant, com tu pots transitar d'una manera o una altra sense ser incoherent amb tu mateixa i sense sentir-te incoherent, i després com també el mateix gest
des d'on es produeix, té significacions molt diverses. Sí, bueno, la frase que dic és que és un gest polític de resistència, no? Exacte. La noia local que es posa una minifalda i diu jo em poso la minifalda perquè em dóna la gana i ocupa l'espai públic d'aquesta manera, que és un espai públic en el que la dona va tapada i en el que el cos de la dona doncs, sempre s'ha de cobrir, doncs aquesta dona està dient moltes coses que sí, que no diu la turista que no s'entera, no? I és l'anècdota aquesta dels pescadors, no? Que, bueno, llavors jo també em veig a mi mateixa que això, bueno, és divertit, no? No sé com dir-ho, però jo em veig a vegades a mi mateixa en el nostre barri, que és un barri popular, conservador, doncs també depèn de les noies, si veig alguna noia, que això no passa mai, però sí passa, vestida sexy algun dia, jo sóc la primera que me la miro, no? I penso, hòstia, Mireia, perquè clar, sorprèn molt, vull dir, són dones que estan trencant l'ordre social en certa manera, en segons quins barris, hi ha barris que no tant, no? I no, i aquestes transicions, a veure, si estàs atenta, no? Al teu voltant i vols ser respectuós amb el teu voltant, diguem-ne, evidentment que fas aquestes transicions, però no vol dir que sempre sigui fàcil, val? No vol dir que jo no sigui conscient del que em costa, no sé com dir-ho, bueno, no vol dir que no em qüestionin moltes coses, bueno, que el llibre de fet és això, no? És qüestionar-te constantment en aquestes transicions, com tu bé dius, aquest tu on és, no? On es troba, no? I aquesta essència on està, no? Jo no... O sigui, jo puc fer de dona i de mare de, no? També he de dir que jo faig de dona i de mare de perquè jo no visc allà. Evidentment, si jo visqués allà, jo ja tenia el plan B per si vivíem allà, no? Que era obrir una escoleta de castellà en el barri. Llavors m'hagués apropiat també, hagués trobat el meu lloc, no? Però m'agrada molt aquesta expressió de transicions perquè penso que sí, que de fet és una experiència de transitar constantment. Qualsevol viatge que fem, qualsevol estada que fem és un joc de trànsits i d'espais en completa contradicció els uns amb els altres moltes vegades, no? És que això surt al llibre i és molt xulo, no? Perquè tu dius, expliques la vida al barri popular a Casablanca i aquesta vida que és diferent a la que tu tens aquí, molt diferent a la que tu tens aquí, però és que després hi ha la vida al Duar, al poblet, que és molt diferent a la que vius al barri popular de Casablanca. I encara n'hi ha una altra, que és la vida regalada del turista quan, després de passar els dies al Duar, feu una escapadeta en família els quatre i us n'aneu a un hotel amb piscina, no? I això es nota moltíssim que ja en aquest últim punt és probablement on més incomoditat expresses de tot el llibre. Sí. On més incòmode et trobes. Sí, o sigui, físicament estem molt còmodes perquè estem en el confort total, no? Però sí, clar, és que de cop passes a fer de turista, no? I és allò que no t'ho arribes a creure mai, clar. No t'ho arribes a creure mai. I estàs en aquesta posició d'alteritat radical, no? Com és el turista, no? Encara que siguem una família mixta, diguem-ne, no? I que jo pugui dir alguna cosa en àrab, però ja ens situa en un espai que a mi m'incomoda, però que al mateix temps agraeixo molt. És que és això, són eternes contradiccions, estiguis fent el paper al lloc on estiguis, no? Hi ha un altre espai que no has citat, que és el dels amics. Sí, que és una altra realitat, no? Que és totalment contraposada en aquesta vida urbana popular i aquesta vida urbana burgesa o intel·lectual en la que de cop jo menjo pernil ibèric, no? I les senyores van amb minifalda i fumem un cigarro, saps? Aleshores, a la mateixa tarda passes d'un espai a l'altre i jo ho visc amb vesturament, i ja he après, no? Ja sé que em puc vestir d'una manera, que em vesteixo d'una altra manera, que baixem amb el cotxe i em tapo una mica, bueno. Però clar, jo sempre dic, no? Vull dir, a veure, per les noies d'allà, voler trencar aquests codis, voler viure aquests dos mons, si tu pertanys a una vida popular, a una vida
a un àmbit així més tradicional és molt dur, una mica és un trencament que pot ser molt costós, molt costós. Però em sembla molt interessant que amb una mirada molt més objectiva, però al final reflecteixes una diversitat que existeix al Marroc, entre classes socials, entre territoris, entre llocs físics, que és aquesta burgesia que vesteix com vol i que fa el que vol, d'alguna manera, aquests barris populars, a més, que tu també ets testimoni de com progressivament es van fent més i més conservadors, això es veu també amb l'evolució de les cunyades, que en un moment donat, sense perdre tampoc la seva essència, perquè no perden la seva essència, elles continuen sent les mateixes dones que han sigut sempre, però sí que adopten unes formes més conservadores. Jo crec que el món del poble, que ja és una altra manera de viure, molt més arrelada a les costums tribals, que al final, vull dir, això de la tribu ens pensem que és molt del sud, però al final quan veus com funciona la tribu i tu vens d'un món rural, hi ha reminiscències. Jo de fet el grup de WhatsApp de la meva família es diu La Tribu, i es diu La Tribu perquè és que considero que som una tribu i venc d'un poble on la meitat són parents, per tant, vull dir, no és tan estrany, però no s'han mantingut aquelles costums protocolàries que reforcen això. Això em portaria als dos temes que jo penso que són molt claus. Un, són les tensions que reflecteix el llibre, les tensions, i jo crec que aquí és la màgia d'aquest llibre, la virtut màxima, que és parlar d'aquestes tensions sense caure en les dicotomies, en el bé i el mal, el bo i el dolent, en transitar per aquestes tensions amb una certa naturalesa i acceptació de que són coses que passen, sense jutjar, sense fer judicis de valor, d'una manera molt honesta, d'una manera molt valenta. Per què? Perquè a més, quan tu mires la realitat de l'altre amb una perspectiva crítica, i sobretot en el cas del món àrab i musulmà encara més que qualsevol altre, d'alguna manera tens la sensació de que estàs donant munició a l'enemic, que estàs donant arguments, que estàs confirmant els estereotips, les imatges negatives que es tenen en el nostre context, entre cometes, occidental, respecte al món àrab i musulmà. I crec que aquí és on rau la virtut del llibre, que és que ets capaç d'abordar aquestes tensions sense posar llenya al foc. Al contrari, moltes vegades no les resols, perquè evidentment no és la teva feina ni la meva resoldre's, però les expresses i les analitzes d'una manera molt lúcida, I això, per exemple, jo quan em quedava amb la boca oberta quan parlaves, per exemple, del vel, de la qüestió del hijab, del vel, del mocador, i pensava, ostres, la trampa del vel, perquè parlar del vel és sempre una trampa, és blanc o negre, o bé et posiciones a favor o et posiciones en contra, i et posiciones com et posiciones, per tu, per mi és una posició incòmoda, i crec que ho expliques molt bé, com aquest vel no té la mateixa significació segons el lloc on el portes, no té les mateixes connotacions, no hi ha les mateixes pressions socials en un context que en un altre, com aquest vel pot ser absolutament escollit i lliure, com pot expressar una opció de llibertat o com pot expressar una opció de submissió, una situació de submissió, i com aquest vel és instrumentalitzat, i que al final el que queda és, o si ho volem reduir a una manera molt petita, és al final com els homes d'alguna manera decideixen sobre el cos de la dona, sobre com has de vestir, quina aparença has de tenir, o com el que has d'ensenyar o el que no has d'ensenyar. Jo crec que això és una cosa que és una de les virtuts d'aquestes fractures, la individualitat i aquesta solidaritat comunitària, és una altra de les tensions que abordes, la llibertat i la necessitat o la voluntat d'encaixar, com
com equilibres, no? La llibertat de voler ser tu i de mantenir-te tu amb la teva manera de ser, i alhora voler encaixar en un món on vols ser part d'aquell món, no? I aquesta tensió existeix, però sense arribar a ser dolorosa, ni molt menys, no? No, però he de dir que no és dolorosa perquè realment no és dolorosa. O sigui, jo el que no he fet, en aquest sentit no he fet trampa. O sigui, jo puc parlar com puc parlar perquè la meva experiència és una experiència amable. Jo no... Vull dir, la meva experiència és amable, la família que m'ha tocat és una família tradicional, oberta, molt... Ara no em surt la paraula. Ara no em surt la paraula. Amb molta capacitat crítica i analítica, no sé, vull dir que són persones molt... no són dogmàtics en cap sentit, d'acord? Jo no he viscut aquest dogmatisme a prop meu, per exemple, no l'he viscut. I el fet, per exemple, quan tu aboques el tema del vel, el fet que surti la complexitat és perquè jo penso que qualsevol persona que hagi conegut una mica, no? Qualsevol societat, ara, qualsevol potser no, però el cas de Síria seria, perquè ara desgraciadament no sabem gaire, però seria molt semblant, no? Vull dir, és que no és un tema que es pugui jutjar amb cap facilitat. Vull dir, és que és molt difícil de treure un judici, de donar un judici de valor que funcioni en qualsevol cas, perquè és que no funciona. Normalment és tan complexa que aleshores en aquest sentit sí, aquesta complexitat és la de la pròpia experiència, i això una mica és el que aboco, no? A la prèvia, no? Que jo no puc parlar des de la ideologia, és que l'experiència no respon a un pensament, no? L'experiència, vull dir, ràpidament l'experiència es carrega la ideologia, o sigui, és així, no? Aleshores, jo tinc la sort que no he anat encursetada amb cap isme, no? No he anat amb cap isme encursetada, perquè jo potser també personalment tampoc no em sento còmoda, d'acord? I en aquest sentit no vaig haver de trencar amb coses que jo portés molt integrades, no? Però, clar, penso, és la complexitat finalment que es desgrana en qualsevol episodi, en qualsevol moment, no? Però és interessant, per exemple, abans quan explicaves, no, la decisió del subtítol i tal, jo penso sí, però és interessant perquè aquest subtítol que pot, diguem, atraure pot ser un lector més identificat en aquesta diferència, en aquesta dona occidental al Marroc, no? Que s'estranya i que se sent alienada. Després llegir això i es trobarà amb com la Mireia va desgranant i desfent alguns dels estereotips més bàsics sobre el Marroc o sobre el món àrab, musulmà, amazic, etc. I aquesta és la gràcia, pensar, d'alguna manera potser atraurà a llegir el llibre no al públic, que el lector ja receptiu, no? En aquest tipus de coneixement, sinó aquell que espera trobar més fractura i que el que es trobarà és pocs drames. Exacte, sí, això m'ho han dit ja. Poc dramatisme, poc trencament, un estranyament molt natural, molt viscut amb una comprensió, amb un respecte, amb una tolerància, i a més sobretot això, a desfer estereotips i imatges preconcebudes. Per exemple, el cas de quan tu defineixes la teva família política, i veus clarament que les dones són dones molt fortes, molt matriarcals totes, molt poderoses, com els homes són homes afables, homes bons, jo crec que és molt interessant de veure això, de veure com es desfan a vegades aquells estereotips de l'home musulmà dominant, agressiu, inculte fins i tot, al contrari, tu per exemple tens un sogre al qual admires una cultura, una intel·ligència, una altura de mires fins i tot impròpia pel seu context social, econòmic o cultural, i en canvi li reconeixes aquesta vàlua intel·lectual. Jo crec que això és molt interessant
de veure, no, això, no, com vas desfent els estereotips i també com aquells estereotips en els quals et trobes doncs, bueno, poden resultar còmics, no? I hi ha moments en què, he de dir, em pixava de riure. Per què? Perquè hi havia circumstàncies que explicaves o que són gracioses, que resulten divertides o que per mi resultaven molt familiars, no? I aquí jo crec que és molt interessant veure, doncs això, tota la part dels rituals, no? Tots els rituals que queden reflectits al llibre, no? I fins i tot, vull dir, coses que no són rituals propis d'allà però que es converteixen en els rituals, no? Per exemple, perdoneu, fer la maleta. A mi m'encanta que dediquessis un capítol a fer la maleta, perquè jo sóc una obsessa de fer maletes, i aquí la meva família ho sap perfectament, que sóc una apassionada de fer maletes i és una cosa que m'atabala molt. Dic, ho he de tenir molt controlat. I llavors em fa molta gràcia que fessis un capítol sobre la maleta, no? Perquè, a més, jo crec que també expliques coses molt profundes a partir d'aquí, no? Que és com et situes tu en aquell altre context, no? Què fas? Perquè tu vols encaixar, però sense trair-te tu mateixa. Per tant, la Mireia no va allà i es posa i té les gelabes i té els caftans bonics i dius, i després no trobo l'ocasió o el moment per posar-te'ls. És a dir, la Mireia, entre cometes, no es disfressa. No? No diu, doncs mira, ara em posaré un mocador al cap i així passo desapercebuda. No, per què? Perquè pretendre ser algú que no ets és una falta de respecte. No? I crec que això expressa molt bé el lloc per on transitem quan vivim en aquest altre món. Bueno, de fet, el capítol, sí, de fet la maleta, no, és la metàfora de jo com a dona, no, i com a cos en l'espai públic, no, com em situo en aquest espai, no? I en el fons podria ser un resum de tot el llibre, en certa manera, no? De les tensions de tot el llibre, no? I que ha estat un aprenentatge també. Quina és la maleta que he de fer? Perquè sempre em faltava alguna cosa o em sobrava alguna cosa, no? Sempre portava alguna cosa que no m'ho posat, després no t'ho acabes posant, o sempre faltava una cosa, mira, aquella faldilla llarga t'hagués anat tan bé. Bueno, aleshores és tot un aprenentatge, i és aquest diàleg fins que aprens com et sents tu còmode. Evidentment, el més fàcil seria disfressar-me o ni pensar-hi, no? I anar tal qual, jo passo de tot, que jo sóc així i ja està. Bueno, sí, a veure, tampoc no em canvia tant la roba que em poso normalment, no? Però vull dir que això també ha estat una feina, diguem-ne, que m'ha costat uns quants anys, diguem-ne, fins que he trobat i ja tinc molt clar com em sento jo còmode allà, no? Sense fer cuento, perquè ja vaig fer cuento una vegada, que això ho aboco, bueno, el primer cop que vam anar al Duar, que em vaig comprar un pijama, perquè allà les dones van molt en pijama, i em van recomanar que em comprés molt mal indicat, em van recomanar que em comprés un pijama, i llavors jo vaig anar amb el pijama, i jo era molt còmode, però mai m'ho vaig arribar a creure, jo allà amb el pijama, els pantalonets aquells de floretes i tot això tot el dia, no m'ho vaig arribar a creure mai, no? Aleshores, bueno, fins que arribes a trobar i fins que arribes a saber, no, que hi ha una mica d'aquí i una mica d'allà. I una persona que treballa en aquesta casa, quan li explicava això de la maleta, em va dir, bueno, que amb ella li passava exactament el mateix, però amb Cuba, no? Que quan anava a Cuba, que ella que havia de pensar el més sexy que tenia, el més agar, no? El més licrós, el més allò rapat, no? Perquè cantava com una almeja de la manera que es vestia normalment, no? Llavors, bueno, a veure, és una anècdota, diguem-ne, però que penso que sí, que remet a algú molt més complexa i que ha de sortir. De fet, jo me'n recordo perfectament, no? Feia això, no? Quan havia d'anar o havia de passar una temporada o m'anava a Síria o el que fos, doncs la maleta era faldilles llargues, coses que tampoc eren tan... És a dir, potser no me'n posava tantes de faldilles llargues aquí, però és que jo tampoc soc de portar tanta faldilla curta, amb la qual cosa, faldilles llargues, pantalons llargs i amples, que és una cosa que porto molt jo normal, no? Camises amples i... Bueno, doncs evidentment no era el dia de posar-te el top de lentejueles, no? Però t'adaptaves una mica a la manera de vestir d'una manera que fos còmoda, que fos fresca, que te sentissis a gust i que no et sentissis absolutament disfressada, no? Però jo me recordo que quan jo vivia a Síria, el dia que anaven uns nois darrere meu i començaven a preguntar-se en àrab si era local o estrangera, vaig pensar,
em sembla que toca anar-se'n, perquè una de les coses que et distingeixen molt, vagis, és a dir, vestida com vagis vestida, és que la vestimenta, d'alguna manera, la roba que portes t'identifica molt com a estrangera. Encara que tu vegis amb una faldilla llarga i una camisa ampla i llarga i tapadeta, és igual. El tipus de roba, la manera de caminar, no? La manera de moure't en l'espai, de mirar, que això és un aprenentatge també. Doncs a mi en el moment, jo tenia una companya que portava més anys que jo a Síria, que em va dir, diu, t'ha passat això, ara vol dir que ja has de marxar. Ara vol dir que has de marxar, perquè ja vol dir que ja comences a moure molt més com una local, i ara ja t'estàs empeltant molt, no? Jo crec que amb els rituals, Mireia, a mi m'ha encantat, vull dir, el menjar. És a dir, el menjar i tots els rituals, protocols, no? L'ordre de la vida al voltant del menjar, no? És molt curiós com ho vius, és molt curiós com ho expliques, no? És molt divertit ara em torna a tocar a dinar per tercera vegada, no? Però també la relació sana o insana que tenen els personatges amb el menjar, no? I el tema del sucre i la diabetis, que realment és una cosa que és superimportant, no? A la riba sud de la Mediterrània està passant. Bàsicament, què és això, no? És el canvi d'hàbits, el canvi d'hàbits alimentaris, el canvi d'hàbits de costums de vida, no? La gent, que és com aquí, l'esmorzar de forquilla. L'esmorzar de forquilla té sentit si tu a les 6 del matí has començat a treballar a llaurar al camp i a les 8 pares per fer un esmorzar de forquilla. Clar, si fas un esmorzar de forquilla i te sentes a la cadira de l'oficina, faràs rotets de cansalada tot el matí, no és viable, no? Clar, allà també passa això, no? Que d'una banda hi ha unes tradicions no culinàries concretes, però els modos de vida han canviat, i això ha fet que els cossos hagin ressentit que l'alimentació ja no va compassada amb l'estil de vida. Per això hi ha la incidència en diabetis, és una epidèmia al món àrab en general, al Marroc, però a Egipte igualment, igual com els casos d'obesitat. Fins i tot en contextos en què dius no és perquè hi ha tant menjar que mengen massa, és perquè els hàbits alimentaris ja no acompanyen la manera de viure, i no hi ha hagut aquest canvi, i la manera de viure ha canviat molt també al sud de la Mediterrània. Llavors és molt curiós com a tu hi ha una cosa que et preocupa, que és la salut. És obvi que la salut i la nutrició i el menjar és una cosa que, com a mínim... No, que soc sensible al tema, podem dir. O tinc una idea, és un concepte que existeix en el meu cap, podríem dir. Però hi ha un punt que et preocupa, que les dones de la teva família política no es cuiden prou. I això és probablement de les úniques coses que jutges al llibre. Pot ser. De les úniques coses que a mi m'arribava que t'enfadaven una mica, no? Que no es cuidaven prou. Sí, bueno, perquè llavors passa el que passa, clar. Llavors, bàsicament, i tenim alguna persona a la família doncs que ja pot anar a l'hospital, ja el poden ingressar una setmana, ja pot perdre els 30 quilos que ha de perdre, que al cap de 2 mesos ja torna a pesar 30 quilos més i segueix menjant igual, i anem fent, no? Aleshores això, bueno, sí, costa, sap greu, perquè és la salut, clar, és que és la salut. Però això és molt divertit quan descrius els personatges en funció de la relació que tenen amb el menjar. Hi ha un moment en què comences a presentar sobretot les dones a la família, les descrius, i un dels seus trets definitoris és la relació que tenen amb el menjar i, per tant, diguem, els nivells de sucre a la seva sang. Sí. Bueno, això ho faig amb tots els personatges de la família, crec, amb els homes també. Amb els homes també, amb els homes també. Bueno, això ve de quan havia de ser un còmic i havíem fet una galeria de personatges amb la Vanessa Rovira, amb la il·lustradora, i... ella ja no va començar per fer còmic. Té moltes més il·lustracions, tenim moltes més il·lustracions del llibre, però per criteris editorials doncs ens vam quedar amb una il·lustració per capítol. I llavors ella havia fet una galeria de personatges moníssima en què cada un hi havia com un peu sota cada il·lustració, i llavors la descripció era el grau de diabetis, no? I llavors això ho vaig voler mantenir
perquè és que em resitua de nou en el sense sucre, no? Em resitua de nou en aquesta distància des de l'afecte, des de compartir l'espai de la tribu, però des d'aquesta distància no puc deixar de veure, no? O no puc deixar d'assenyalar, no? Un fet, penso que diferencial en relació al propi cos i a la salut, a una riba i a una altra. Jo penso que això és bastant cultural, no? No vol dir que tothom entri dintre d'aquest patró, ja ho sabem, no? Vull dir, si algú, com bé has dit, no? Penso que si alguna cosa pot aportar a la lectura és que ens desvetlla moltes complexitats en aquest sentit. I el menjar jo crec que és un element configurador, no? És un element central en tot el llibre, no? El menjar perquè d'alguna manera organitza la vida. Clar, és l'espai de trobada i de relació, és l'espai de trobada i de relació. Després, el menjar que tu adores, no? Que t'encanta, que t'apassiona, que el trobes boníssim, però que alhora t'esclavitza una mica, no? Perquè és a dir, hi ha un moment que ja dius no puc menjar més i continuo menjant, no? I he de continuar menjant, no? Les dones a la cuina, no? Com aquelles dones que, vull dir, això, és que està molt ben escrit. Jo gairebé et podria dir que sents, no? La remor, el soroll, les olles, no? Quan tu expliques, no? Aquell tràfic de dones a la cuina, cuinant, no? I que no s'acaba mai, el tràfic. I que no s'acaba mai. És etern, o sigui, és un dia darrere l'altre. Sí, sí. I després a mi també el que em fa molta gràcia i que expliques molt bé i que aquí costa molt més d'entendre perquè és una cosa que s'ha perdut, tot i que no era tan estranya abans, no? Que és això de rebre. El rebre, no? El recibir, que diuen en castellà, no? Però rebre, tot el protocol de rebre visites. Com n'és d'important, no? I com, d'alguna manera, tu t'hi situes en un punt en què t'agrada, perquè aquest rebre també expressa solidaritat, expressa compromís entre un context social, entre un entorn social, no? I alhora hi ha aquell punt, entre cometes, de falsedat, de que potser no tens ganes de veure ningú, però toca rebre, no? Aquest punt d'hipocresia, no? Llavors és una altra d'aquestes coses en què et poses en un equilibri molt delicat i molt ben trobat, no? Sí, però bueno, aquest poques ganes de rebre algú, jo puc tenir-les, però les poden tenir les meves cunyades, que són les primeres que s'han d'aixecar de fer la migdiada perquè arriben 15 parents sense avisar, perquè tot això és sense avisar sempre, i et venen de 10 en 10 o de 15 en 15, perquè venen les famílies, ve els avis, amb els dos fills, amb tots els fills, aleshores et venen les 3 generacions, no? I llavors tu estàs fent la migdiada i bueno, és molt divertit, aquestes situacions són molt divertides, que arriba no sé qui, llavors tothom es desperta, vinga, a comprar, no? I llavors tothom té els pastissets, tothom té els fruits secs a casa, com a mínim oferiràs un bon temps pastissets, no? Llavors, sí, bueno, clar, això és... Si jo hagués d'estar allà fent el te i tot això, jo em pujaria per les parets, ja t'ho dic, jo tinc la possibilitat de pujar al pis de dalt i de fer veure que no me n'he enterat, no? Però sí, bueno, i en aquest cas depèn de l'hora que es ve, perquè també es fa el dinar, vull dir, encara que siguin les 4 de la tarda, llavors els tornaràs a fer dinar, no? I, bueno, sí, clar, finalment, aquí recau això, doncs a les dones, una vegada més, no? Són les dones les que gestionen, les que organitzen i les que treballen, finalment... És aquella hospitalitat que dius no és veritat, i és. Sí, no? És aquella hospitalitat exagerada. Sí, sí. Jo no sé si el Naum se'n recorda del meu marit, no? A Síria, recordo que ell havia vingut a veure'm i llavors ja com a cosa molt excepcional, com a cosa la meva professora ens va convidar a casa seva, no? Jo ja tenia experiència, ja portava molt temps allà, però ell era novat, no? Ens van convidar a esmorzar. A les 10 de la nit vam aconseguir sortir d'allà, demanant per favor, amb l'excusa, és a dir, vam aconseguir, perquè dius, és que estic molt cansat, dorm aquí. Sí, doncs ara com em podré dormir a casa d'aquesta gent? Això es fa molt de dormir, sí, de quedar-te a dormir. Com em posaré jo a dormir a casa d'aquesta gent ara? No dorm aquí? Sí, això es fa molt. Et donen un pijama si convé? És igual. I tu, llavors, la gran excusa que no falla és la meva mare m'ha de trucar. Sí. Llavors, davant de la imposició de que la mare vol parlar amb tu, et deixaran marxar. Però tu vas a esmorzar un divendres i surts a les 10 de la nit i sortíem, recordo que tornàvem amb un taxi de dos...
menys mal, perquè clar, dius, no puc menjar més, no puc jeure més, no puc menjar més, ja no puc, ja han passat tots els parents d'aquesta gent a saludar-me. Vull dir, recordo, nosaltres ens van fer una ruta per Iglesias, perquè van pensar que com a bons europeus cristians ens agradaria anar a veure Iglesias. I llavors ens van fer una ruta per les Iglesias que ells ni fu ni fa, però ells estan absolutament entregats a que tu passis un dia, diguem, regalat, no? Sí, totalment. I llavors, doncs, bueno, et van, a més és allò de no vas menjar, i te'l posaran a la boca, pelaran la fruita i et posaran la fruita a la boca. No, és que no m'agrada la fruita, no? Però és igual, no? I és aquesta cosa de que ho agraeixes molt i et trobes molt bé, però alhora aquesta hospitalitat també té certa trampa, no? Que a vegades t'acaba absorbint una mica la llibertat, no? Això, tu vas per esmorzar i no saps allò quan s'acabarà. Bueno, jo tan bèstia no ho he viscut, jo he viscut els 3 dinars amb el sopar d'allò, però... Els 3 dinars em semblen espectaculars, Però, ostres, a les 10 del matí sortia a la nit. Ostres, això ha de ser molt dur. Anar a esmorzar i sortir a la nit. I encara gràcies que em deixin marxar, i perquè la mare t'ha de trucar. I si no em troba a casa s'espantarà. No, jo el que sí també, quan els nens eren petits teníem l'excusa que aquí sí que jo tornava com a situar-me en una certa distància de que els nens havien de dormir, no? Però allà, evidentment, els nens dormen a qualsevol lloc, no? Però llavors intentàvem allò farcir-ho una mica, no, perquè si no, i clar, érem una mica raros, diguem-ne, no? Dient, no, és que el nen ha d'anar a dormir al seu llit, i era per fugir de les festes, no? I que sabem que s'acaben a les 6 del matí, que vol dir dormir en el sofà i vol dir esmorzar una harira al matí quan has sopat un mexuí i quan has... Bueno, aleshores, sempre intentem trobar les excuses perquè, bueno, si no hi ha un moment doncs que sí que t'arribes a ofegar, vull dir, són moments en els que pots gaudir molt, però en els que, en el meu ADN estar-me això 24 hores de visita no existeix, no? No de visita d'aquesta manera, una altra cosa és estar molts dies en família, això és una altra cosa, no? Però... Inclús les visites, és a dir, ara no, però jo recordo el meu poble, sobretot la meva tieta, que es deia Lourdes, no? Per exemple, la Mare Déu de Lourdes, casa seva era una desfilada de gent, la gent anaven a felicitar-la, i llavors amics, parents, i ella tenia dolços preparats, pastissos i tal, però és a dir, és la part, diguem, ja més l'última part que recordo d'aquest rebre, no? I d'aquesta visita, no? Que això ja s'ha anat perdent, no? Però, per exemple, recordo una amiga a Egipte que s'havia de casar i el dia, ai, tens ja t'has casat? Diu, no, és que la meva sogra no ha trobat un pis amb prou salons de rebre. És a dir, vol un pis que tinguem 3 salons de rebre. Però 3 salons per què? Doncs uns salonets amb uns sofarets, amb uns coixins i tal, per rebre. Clar, és molt maco quan tu expliques, perquè, a veure, a mi em sembla fascinant la vida al Duar, no? Em sembla fascinant perquè és realment el més allunyat a tot el que nosaltres coneixem, no? I és aquella cosa de dormiu les dones en una sala, els homes en una altra, no? Com s'estiren les mantes a terra, es fan els llits, no? I al matí, com tot allò, s'aixeca, s'escombra, s'espolsa les mantes, es guarda tot i es torna a convertir ràpidament en un saló de rebre, no? El mateix lloc on dormies es considera un saló de rebre, per tant no és estrany que quan diguis no, és que estic molt cansat i tinc son, diguis, doncs dorm aquí, perquè és el mateix lloc, no? I això em remet una mica a l'altre ritual, que jo potser el deixaria, però és el ritual de la mort, no? I el ritual de la mort surt moltes vegades, la mort és un fil conductor, la mort de la teva sogra és un fil conductor del principi al final, però després la mort va sortint en diversos moments, no? Per exemple, és molt divertit quan expliques l'Aïd, no? La festa del Corder, no? Amb què es celebra, diguem, tot el final del procés del Ramadà, etc. I com, bueno, doncs això, no? La matança del corder recorda la matança del porc, no? Però amb aquella naturalitat, no? De la mort viscuda en comunitat, no? Que és una cosa que aquí cada vegada tenim menys perquè vivim la mort d'una manera molt asèptica, no? Molt, diria, molt
perfecte gairebé et diria de revista de decoració, no? En un tanatori estupendo, amb unes sales de bellesa sèptiques, amb uns croissants i un cafè, una cafetera Nespresso, vull dir, amb una cosa, i el contrast de viure la mort en aquest sentiment comunitari, en aquest rebre, no? Que jo l'havia viscut de petita al meu poble, i encara fins i tot de bastant grandeta l'havia viscut, les velles a casa i tot això, i com això al nostre món s'ha transformat totalment, i com això és una manera que acompanya el dol, no? Te n'adones que el ritual té un sentit de ser, no? Que és un procés terapèutic. I tant, no? I ara jo no m'ho sé, tu potser tu saps, no? Però perquè hi ha com celebracions periòdiques, quan la persona mor, el que es fa, jo això ho he viscut, i bueno, explico que una cunyada meva això ho va fer al centre de Casablanca, en un barri que feia 3 anys que hi vivia, vull dir que no és que fos el seu barri. Quan algú mor, els veïns cuinen, les veïnes fan cuscús, cada una fa un gran cuscús per tota la gent que desfilarà després del cementeri, perquè allà s'enterra el mateix dia, en menys de 24 hores s'enterra la persona. Aleshores, les dones, no? Se suposa que les dones de la família estan per altres coses, i llavors les veïnes cuinen el cuscús per quan comenci a arribar gent, que vol dir tota la nit d'arribar gent, per compartir, perquè evidentment sempre s'ha d'oferir menjar, perquè és això el que s'ha d'oferir. Ve gent del poble també, si és algú que ha mort a la ciutat i que té lligams amb el poble. I llavors jo ara no m'ho sé bé, no sé si és al cap d'una setmana o al cap de 40 dies, o sigui, hi ha com diferents celebracions, és a dir, aquest dol no acaba el dia de l'enterrament o del funeral, com si diguéssim. Hi ha tot un procés fins que aquell dol ja s'integra. I jo penso que és un procés molt més humà, que respon molt més a un procés de dol que no una mica com funciona aquí, no? Que hi ha un mort, hi ha l'enterrament, hi ha el funeral probablement el mateix dia i poca cosa més, no? I el que és molt bonic i que bueno, jo he reproduït tantes frases com he estat capaç és totes les frases d'acompanyament al dol, no? Hi ha un capítol que es diu "Tota ànima coneixerà la mort", no? I això jo ho he sentit, perquè jo deia, i què ha dit ara? I jo, que la veïna t'aturi i et digui "Marià, Manuela, tota ànima coneixerà la mort", hosti, a mi em situa en un lloc, és a dir, aquesta mort em fa créixer a mi en certa manera, m'està posant al meu lloc, no? Tota ànima coneixerà mort, o de Déu som i a Déu anirem, no? I jo, i a part hi ha tots els cants religiosos, no? És que jo ara no sé exactament si és una setmana més tard o 40 dies més tard, que a Casablanca almenys això es fa, que jo això ho he viscut, crec que és una setmana més tard, com que les cases no hi cap tanta gent, vull dir, jo per exemple a la casa de Casablanca, que és una casa de 3 pisos amb 2 salons, val? De barri popular, doncs en aquesta casa jo he arribat a veure-hi 70 persones, val? I evidentment estan en els 2 salons i a la terrassa, vull dir que no en els 3 pisos, perquè hi ha llocs, bueno, hi ha algun pis que és només habitacions, 70 persones, però quan fan aquesta vetlla, que crec que és una setmana més tard, lloguen unes tendes, que són les tendes de casament també, això ho fan pels casaments i pels funerals, posen unes tendes com unes carpes al carrer i llavors venen els homes que reciten el Coran, i llavors totes aquestes sures del Corà cantades, tots són frases, no? Com petites oracions en certa manera, que jo ho trobo meravellós, sincerament, vull dir, ho trobo meravellós com per acompanyar, i són totes aquestes frases així, tota ànima coneixerà la mort, bueno, més extenses algunes, són aquests versets, no? Que acompanyen el dol i que et situen a tu com a ésser mortal i et donen la humilitat, no? De la mortalitat i del retorn a Déu, no? En el cas dels musulmans és claríssim. I a mi això m'agrada, bueno, tant de bo no ho hagués viscut encara, perquè voldria dir que la meva sogra està viva, no? Però va ser molt bonic. La veritat és que per mi com una experiència ha estat molt bonic, i llavors he trobat una mica em vaig sentir com desolada, no? De sentir com de pragmàtics, no? I de freds podíem arribar a ser aquí, no? I a mi la sensació que tenia llegint el llibre és que és
amb la mort, jo no sé si és abans, però el que a mi em va arribar és que a la mort de la teva sogra una de les coses que et confirma és que tu pertanys al seu món, no? Hi ha un moment que diu, tens la certesa que aquest llegat és ben teu, no? Sí. I és com te n'adones, no te n'adones, no? Però en aquell moment tens la certesa absoluta de que la teva tristor, no? D'alguna manera compartida, no? Que tu has perdut una persona i que et confirma com a part, no? D'aquell món, no? Bueno, això he de dir que és un recurs literari, perquè el llegat jo l'he sentit quan he escrit el llibre. O sigui, he estat conscient de tot això un cop he escrit el llibre, no? Aleshores era molt bonic posar-ho tot sobre, no? La figura de la meva sogra, però bueno, la meva sogra va morir fa 7 anys, de fet, i ha estat més un recurs literari per dir, no? Allò que una mica sí que sento i que vull compartir, no? Que és aquell llegat i aquesta pertinença que no puc, de la que no tinc cap dubte, no? I que em produeix, doncs això, em produeix molts dubtes i contradiccions, però de la que no tinc cap dubte que ja forma part de mi, claríssimament. I després perquè suposo que jo és que se'm passa el temps, però ja suposo que haurem d'anar fent via. A mi un altre dels temes que crec que tractes amb molt de gust, no? I amb molta finesa és el tema de la sexualitat, no? Crec que està molt bé. Una de les coses que jo també he viscut és l'estorament que tens en el moment en què estàs en una festa entre dones i allò comença a posar-se una mica marranot, no? I tens un desconcert absolut perquè no saps on posar-te, els cossos, no? De sobte s'exhibeixen, no? I es veuen d'una manera que tu has de formar part d'allò i que de sobte dius, però jo aquí, que no sé moure la cadera ni de bon tros, que faig una mica... Però clar, qualsevol moviment que fas és celebrat com la gran mirolla, no? I em sembla una cosa que qui ha viscut, no? En aquest context de dones, de la gran càrrega de sensualitat i de sexualitat que hi pot haver, no? En aquestes festes on hi ha dones, no? On el desig s'expressa d'una manera molt clara que mai abans es vist expressada de manera tan clara, no? També és molt interessant, per exemple, jo trobo super maco quan expliques coses del matrimoni, quan expliques les històries d'amor, no? I expliques com, per exemple, el matrimoni és una imposició pels homes també. No? Una realitat que nosaltres acostumem a ometre, no? El matrimoni, les noies es casen molt joves, tota la imposició que el matrimoni pot suposar per a la dona, però no tenim en compte, i és una realitat que també és una imposició per als homes, que també trenca, no? Els desitjos i els amors de molts homes, no? I que a més també expresses una cosa que és un gran tabú, que és una cosa... És a dir, la sexualitat és un tema molt difícil d'abordar en societats musulmanes. És una qüestió que a més està barrejada, no només depèn de religió, ni molt menys, és religió, és tradició i és uns contextos sociopolítics autoritaris que han fet, no? Que la sexualitat sigui també un instrument de dominació, no? Llavors són al final eines de dominació i és molt difícil parlar-ne i és molt difícil abordar una realitat que la Mireia expressa molt naturalment al llibre, no? Que és, clar, abans la gent es casava molt jove, llavors el desig sexual, diguem, es satisfeia amb aquests matrimonis molt jovenets. Ara, clar, els joves no es poden casar tan joves. Per què? Perquè no tenen feina, o perquè estan estudiant, o perquè no troben feina, perquè no tenen els menys... Per exemple, això és una imposició i és una pressió molt gran sobre els homes. Ells han de proporcionar la dot a les dones. Per tant, no és com la dot que es vivia aquí en aquest país, no? Que era la dona la que aportava la dot al matrimoni. En aquell cas, allà qui aporta la dot és la família del marit o el marit mateix. Per tant, i a més s'espera que el marit cobreixi unes necessitats econòmiques i això, doncs clar, és una imposició per molts joves que es van fent grans, que no tenen una feina, que no tenen mitjans econòmics, amb unes societats on l'atur juvenil és el més elevat dels més elevats del món, on hi ha joves molt preparats que no troben feina, i llavors això fa que hi hagi unes adolescències allargades, no? Unes adolescències postergades
que generen una distorsió respecte al desenvolupament sexual normal de la gent, no? I d'aquí que al final la sexualitat sigui viscuda, hi hagi molt assetjament sexual, no? I de fet també hi ha una gran frase que a mi m'encanta, no? Que dius del respecte absolut a l'assetjament només hi ha un home o una criatura pel mig, no? I és així, no? És quan tu vas sola o vas amb dones que atreus mirades que et diuen coses, o quan tu vas amb una criatura passes a ser considerada mare i per tant no? Ja hi ha un respecte, no? I crec que això ho expliques molt bé en les seves virtuts i les seves perversitats, no? I després pues, el hammam és divertidíssim com ho expliques, perquè expliques una realitat, perquè quan un ha anat amb un hammam popular doncs se'n recorda, te'n recordes, no? Jo la primera vegada que vaig entrar en un hammam va ser en un hammam d'un barri popular a Tunis, no? I que pues, també jo recordo el regaró. Recordo sobretot això, no? La vergonya que passes quan et van fregant amb aquell fregall i et van ensenyant els macarrons que surten, mira que bruta que vas, no? I tu estàs com incòmode amb aquelles calcetes mullades i aquelles senyores que van parlant i van rient i van explicant-se coses i tu, i mentrestant veus una cuca que passa per terra, no? I dius, i tota aquella cosa, no? I en canvi hi ha un erotisme també, no? Hi ha tota una sèrie una vida que tu com a estrangera se t'escapa i se't fa fins i tot aquesta higiene comunitària se't fa molt estranya. Sí, bueno, sí, totalment. És una... Sí, el que passa que el que és per mi bonic, diguem-ne, de l'experiència és això, no? Com trenca amb tot aquest imaginari, no? Orientalista, que això ho he volgut representar amb el quadre de l'Ingres, del bany turc, no? Que és aquestes imatges que tenim nosaltres, no? Del hammam, eròtiques, no? I molt plaents, no? I en la realitat doncs, pot arribar a ser una experiència gairebé dolorosa. I surts neta, això sí, això no hi ha cap dubte. Pots sortir neta, perfectament depilada, estupenda, però en comunitat, i compartint els espais, i sí. I de fet els homes, clar, no, però els homes quan... A veure, jo me recordo el Naum explicant-me a mi quan anava al hammam dels homes popular, no? Quan dius allà, de sobte em donen una ganiveta, no? Per afeitar-me les aixelles que havia passat per 4 homes abans, no? Però clar, això és anar a un hammam, no? I anar-te a netejar, no? Sí. I aquesta manera de fer-ho comunitària. Sí, bueno, i una de les coses del hammam, no? Que a mi sempre m'impressiona, no? És veure com aquest espai, no? Com es trenca d'aquesta austeritat, no? De la dona tapada que ve del carrer i en 2 segons ja s'ha despullat, ja surt allà amb les calces, amb els pits en l'aire i vinga, no? I estem totes juntes, no? A mi això em fascina, no? Com aquesta austeritat tan radical en 2 minuts queda convertida, bueno, compartim la dutxa juntes, en el fons, no? I el pudor que tu tens de la teva nuesa i el poc pudor que té aquella senyora que l'has vist sempre tapada amb capes de roba i que de sobte no té cap mena de pudor anar nua i amb els pits en l'aire i tu estàs morta de vergonya. I a més saps que t'estan mirant, perquè és això, perquè el hammam també és a dir, és com els camps de futbol, els hojeadores que van a mirar els futbolistes, doncs el hammam també, diguem, allà es clissa les senyores i les noies que estan de bon veure, bones caderes, no? A veure si seràs una bona paridora o no? Et miren molt i et sents molt observada, que de fet jo, per exemple, a Síria a vegades fins i tot no anava al hammam perquè em sentia incòmoda, perquè em miraven molt i llavors és una cosa que anar tota sola allà... Clar, jo sola no hi he anat, jo sempre hi vaig amb les meves cunyades i llavors és diferent. Jo és més quan obro la boca que llavors em miren totes així, perquè veuen que no soc bueno, que soc estrangera, aleshores és divertit quan passa això. Però no, són experiències que no te'n pots oblidar. Jo la veritat és que Mireia he disfrutat moltíssim llegint el llibre, m'ho vaig passar molt bé, penso que a més expliques moltes coses i que la manera com les expliques és un to molt ben trobat, que no és fàcil, no? Sense caure en els estereotips, en els prejudicis, amb esperit crític, amb respecte, amb naturalitat, amb sinceritat. Jo crec que això,
trobar aquest punt d'equilibri del to crec que és una virtut meravellosa. No sé si potser algú s'anima, teniu ganes de comentar, de preguntar, de compartir. Bueno, jo seré molt tòpic, però feia cosa d'interrompre, perquè clar, vull dir, és com, i ara ve el tòpic aquest rotund, és que m'he trobat a dues xeressades que estaven en l'audiència i em seria molt greu interrompre. Tenim temps per a un parell de preguntes, si voleu. Alguna mà per allà? Mira. Pues igual, yo creo que sería yo. Sí, pero potser ho hem de gravar, no? Quería preguntarte, por curiosidad, cuando hablas de la familia en la que estaba, ¿en qué contexto, o sea, en qué contexto estabas? O sea, Mi familia política. ¿es tu familia política? Es mi familia, sí, esto es mi familia política, son 20 años de relación con mi família política, exacte, és formar part d'una família, no? Que jo dic, viure-ho, viure... Por eso lo de tus cuñadas. Claro, Ahora ya he dicho, sí, pero hasta ahora yo decía, pero ¿de dónde sale? sí, és mi família política, sí, Vale. que és aquí la gràcia de tot, no? Que no és anar, jo he anat com a professional, no sé com dir, no? Al Marroc, i no té, clar, la meva experiència era molt plaent i molt fàcil, dir, era el mateix personatge que està aquí estava allà, no? És molt diferent entrar en una família i viure, no? Tot des dels, jo dic, les cuines i els salons, no? És aquesta, per mi, la sort que he tingut, no? De poder-ho veure des d'un lloc, no? El Pep Bernades va dir una cosa a l'Altair que em va agradar molt, no? Diu, hi ha els llibres que parlen d'un lloc i hi ha els llibres que parlen des d'un lloc, no? Aleshores jo penso que si he pogut... Bueno, és que, clar, no ha estat... M'ha vingut donat una mica aquest equilibri, m'ha vingut donat per l'experiència. Clar, jo no soc antropòloga, no soc periodista, no soc experta de res, aleshores és l'experiència la que et dona aquesta, entre cometes, justesa o aquest equilibri, no? I que hi ha una relació d'afecte i que hi ha... O sigui, durant tots aquests anys jo he pogut copsar i entendre, no, però adequar-me en aquesta complexitat, no? Que no és només del lloc, sinó és de jo mateixa, com jo em puc sentir en aquell lloc, no? Aleshores, sí, és tot a partir, o sigui, aquest Marroc és el meu Marroc familiar. Que és diferent que la meva experiència que és viscuda com a estudiant. Clar, totalment. I per molt que hi hagi coses que pugui compartir, l'experiència és diferent. Clar. Perquè jo arribo allà amb una predisposició a que tot em sembli meravellós. Sí. Clar, jo vaig estudiar àrab i per tant vaig allà pretenent que tot sigui perfecte, no? I allà vaig descobrir unes coses que no són perfectes, que em grinyolen. De fet, allà és quan decideixo d'estudiar política àrab, no? Perquè necessito entendre aquell context on es produeixen aquelles coses i aquelles relacions socials. Però és diferent del punt de vista i emocionalment de la implicació que té per tu i que no té per mi com a estudiant, no? Alguna pregunta més? No? Doncs moltes gràcies per haver vingut. La veritat és que ha estat una sessió extraordinària i jo diria que ens ho hem passat molt i molt bé. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies a vosaltres.